Sabeu que la Casa Museu és dipositari, l'Ajuntament de Canet, per tant el poble de Canet és dipositari d'una cessió d'una gran quantitat d'obres d'Eugeni Forcano, de fotografies. La Casa Museu som qui ens cuidem de conservar-les, difondre-les, tot el que es fa amb les coses que hi ha al museu. He practicat el reportatge que ha fet que m'acostés a la gent que no té veu i la descobrís, que és una de les facetes més importants que he tingut. Després he fet aquesta col·lecció que és des del somni que he intentat somiar i sobretot en alguns moments denunciar el franquisme quan el Destino ho va intentar publicar, que són algunes fotos que estan allà. Bé, des de l'emoció i el sentiment agraeixo de tot cor que m'hagin acompanyat a inaugurar aquesta exposició. Gràcies per tots.